Bueno, jo crec que és una gran oportunitat fer pràctiques al cicle perquè és una oportunitat per aprendre moltes coses a una empresa, per veure com treballen, sobretot el món laboral i tot això. Jo vaig fer les pràctiques a Balaguer Televisió i a la televisió aprens sobretot a utilitzar càmera, editar vídeos, fotos també editar i tractar l'àudio també. Bueno, doncs jo ja estava ficat en el sector dels concerts, els events, etc., però vaig també d'encantar-me per provar el sector de la televisió, on vaig poder dur a terme coses com directes, gravacions, notícies, etc. Superinteressant, ja que el que fas a classe ho pots aplicar a l'empresa, ja que és completament pot ser el teu futur, aquella empresa, i no sé, coses com el Photoshop, Premiere, etc., les pots aplicar allà, pots fer coses molt creatives i a part els resultats que et poden com pujar molt l'autoestima en el cervell i que tinguis altres companys a la feina que t'ho puguin dir és una sensació brutal i aprens moltíssim. Bueno, doncs jo crec que les pràctiques són essencials als cicles de grau mitjà i superior, ja que et donen molta experiència laboral, a més de que et donen contactes amb empreses que existeixen i a la vegada t'ajuden a lo que és aprendre com és el sector ja per dintre. Considero que els alumnes de formació professional, grau mitjà i grau superior, els estudis han d'estar acompanyats d'un aprenentatge a l'empresa, perquè així de la mateixa manera que assoleixes els coneixements teòrics, també els fiques en pràctica a l'empresa. I és molt important perquè al final els estudis els acabem aplicant a la pràctica i és important conèixer realment com funciona la matèria a la pràctica. Doncs fer pràctiques en una empresa amb cicles formatius trobo que és una bona opció per l'estudiant, perquè a diferència de batxillerats o cursos no tens tot teòricament i pots fer pràcticament. En canvi, has de muntar qualsevol objecte o qualsevol cosa, pots tocar aquest objecte, pots manipular aquesta cosa, en canvi de tindre un document amb tots els passos a seguir. Jo penso que les pràctiques a l'empresa són importants perquè a l'empresa que m'ha tocat a mi hem pogut tocar una mica de hardware i de sistemes operatius i hem pogut posar en pràctica el que hem estat aprenent en aquest curs i ha estat bastant divertit perquè el propietari de l'empresa ens ha felicitat bastantes vegades perquè ho hem fet el treball molt bé i tot això. Jo crec que, en la meva opinió, que és bona idea anar a les pràctiques perquè així aprens moltes coses. Jo, per exemple, he après moltes coses que no sabia d'ordinadors, de programació i amb les empreses i les pràctiques aquestes jo crec que tothom aprèn moltes coses del món laboral. Així, en general, jo crec que és molt important el fet de fer pràctiques, perquè plasmes tot el que has après, ho plasmes allí. Veus com... Bueno, és que és diferent, ho plasmes, però allí veus el que és la realitat, el que has de treballar. Aprens altres coses que no has après a classe, però és diferent. Però és molt important, és molt important. A mi em va anar molt bé, sobretot al grau mitjà. Al superior no vaig tindre l'ocasió per culpa del Covid, però al grau mitjà va ser molt important perquè veus com és la realitat a fora.